Parlem amb Teresa Sánchez Labió i parlem del seu llibre, L'esperit del Cabanyal, que ha sigut publicat per Edicions del Bullent. Teresa, benvinguda. L'esperit del Cabanyal, un xiquet, especulació de rocs, el barri del Cabanyal i un espírit, un geni que no anem a desvelar. Bueno, anem a parlar d'ell. Sí. Com va sorgir la idea? La idea va sortir realment per un encomanament de Núria Cendra, no? i de Mario Vilché, de la col·lecció El gat en la lluna, que volien que algú escriguera un llibre sobre el Cabanyal, sobre el Cabanyal d'abans. No? I bé, com jo soc del Cabanyal, de moltes generacions, va ser l'encàrrec perfecte per a mi. I a partir d'ahí vas crear un món màgic. Bueno, i si me vas deixar dur, no? Per els meus gustos, les meves aficions, el meu amor pel Cabanyal, per la literatura fantàstica també. I Pensió Colón. I per la Pensió Colón, exactament. La Pensió Colón va ser un referent de la meva infantesa perquè ens feia por, així que els xiquetes del Cabanyal era una... Ara està reconstruïda i crec que viuen unes persones allí, però era un lloc tal com el retrata en el llibre, no? Era un lloc gran, brut, trencat i clar, i la imaginació no fa pensar que potser ahir hi havia éssers màgics, els pares no es deixaven entrar dintre, és tot un... I ahir trobem una història d'uns personatges de diferents edats, sí. Un grup d'amics, sí, uns avis. I la realitat d'un barri. Sí, exacte. Què és el que ha volgut transmetre en el llibre? El que he volgut transmetre ha sigut dues coses. Una, les relacions en els avis, que de vegades s'obliden, no? L'important que pot ser un avi, no? per a un xiquet o una xiqueta, i sobretot la importància de saber que un pertany a un lloc i que és absolutament imprescindible lluitar per aquest lloc si està en perill, perquè poses en perill la teua ànima i quan creixes ja no té remei, no? És el que he pogut parlar. I he pogut parlar també, he aprofitat, ja que el públic és infantil, és fantàstic en el públic infantil perquè te dona més llibertat per a parlar de valors, per a parlar de coses que igual el públic adult pensa que ja ho té superat o que no. I he volgut parlar de valors. I com te va aparèixer l'esperit? L'esperit. I l'esperit com te'l trobares en la teua vida? L'esperit del Cabanyal... Perquè és més que una actitud emocional, sí, perquè l'esperit està en el llibre, sí que ix. Exacte, l'esperit del Cabanyal és en realitat és un avantpassat meu que era capità de la Marina Mercant. I sempre em parlaven d'ell i que viatjava per Nova York, que venia i tornava. I tinc els galons d'ell en casa, bueno, són de ma mare, no? I pensé, sí, no sé, primer necessitava un personatge màgic, no? Perquè estava creat una història de ficció en un viatge al passat. Però me va així, no sé, me va anar i després pensé, una volta va sortir de la meva imaginació, vaig pensar, és aquesta persona, no? És el tio Esteve, realment. I ahí està el tio Esteve per a sempre. Atén-me que té el Cabanyal, la gent del Cabanyal diu que el Cabanyal, el món és un ou i el rovell el Cabanyal. Sí. El Cabanyal té, no ho sabem, però... Jo crec que la distància que hi havia del Cabanyal, Canyamelar, fins a la ciutat ens ha fet com una mena de caràcter insular, no? El que passen els britànics, no? I es trobem un poc diferents de tot, no millor, però sí en la nostra personalitat molt definida. Per raons que tots coneguem, el Cabanyal ha sigut molt maltractat i afortunadament això ha passat. Tornarà el Cabanyal a ser com era? Jo crec que la màgia, com heu vist ahir, i jo crec que l'esperit del Cabanyal mos tira una maneta.
Jo crec que sí. I la pensió Colón ja no deixarà de fer por. No, ja no. De fet, ja no fa por. Ja no fa por. L'Esperit del Cabanyal, Teresa Sánchez Labiós, il·lustrat per Abraham Mondria i publicat per El Boient. Llarga vida al Cabanyal, llarga vida a este espíritu y llarga vida a este libre. Muchas gracias. Y a tú como escritora. Muchísimas gracias. Muchas gracias. Ahora vas a hacer 40.